Continuem a Oliva en la Onda, ho fem parlant amb el regidor de Salut Pública, amb Miguel Monsonís. Miguel, benvingut, gràcies per estar amb nosaltres, per acompanyar-nos. Moltes gràcies a tu, Jessica. Miguel, volíem parlar amb tu d'una qüestió que s'ha fet pública aquest matí, i és que la Junta de Govern local ha decidit aplicar de nou el nivell 2 del protocol local contra la Covid-19. Conta'ns aquesta decisió presa, suposa, per l'increment que estem patint a l'àrea de salut de Gandia. Sí, és cert que hem vist un cert increment en la nostra àrea de salut pel que fa als casos positius. Ara mateix a Oliva tenim 29 casos positius i en els últims 7 dies s'han fet més de 200 PCR i fruit d'això hem tingut aquestes xifres. Doncs no podem altra cosa que, atenent a les xifres, incrementar un poc les mesures preventives davant la situació. Què suposa aquest nivell 2, aquesta fase 2? Aquest nivell 2 sempre parlant del protocol local, aquell protocol que vam aprovar el plenari de l'Ajuntament d'Oliva. Les mesures més cridaneres que podem tractar és la clausura de parcs i jardins, la clausura de jocs infantils dels nostres menuts, així com la intensificació dels treballs de desinfecció a la via pública i la restricció d'àrea del cementeri. Novament recuperem l'horari restringit, que és de 9 del matí a 1 del migdia, de dilluns a diumenge, això sí. Així com altres restriccions, com pugui ser l'accés a l'oficina de turisme, restricció i control dels cursos i conferències que promouga l'Ajuntament, així com les activitats lúdiques de la gent gran, etc. Pel que fa a les activitats, a totes aquestes activitats com poden ser pilates, ioga, en les quals es concentren grups de persones, es mantenen, ahir es duran a terme controls d'aforament, com s'estaven portant? Què passa en això? Un poc depenent de cada tipus d'activitat, sí que és cert que les activitats esportives destinades a la gent gran queden suspeses per ara i altres que tal vegada sí que es pugui permetre la seva continuïtat, però serà sempre extremant les mesures sanitàries. D'acord, és a dir, anem a recordar eixa clausura també de parcs i jardins, la restricció horària del cementeri, restringir l'accés a l'oficina de turisme, control especial d'accés a vestuaris de zones esportives, restricció, com has comentat, Miguel, de cursos, conferències i activitats públiques diverses, restricció d'activitats lúdiques de la gent gran, control d'aglomeracions i reunions en espais i zones públiques i, d'altra banda, també restricció d'actes públiques. És a dir, amb aquestes mesures, pel que veiem, parem un poc per a agafar aquest impuls que necessitem per a parar l'increment en el número de casos positius. En efecte, així com comentàvem abans, hem vist aquest increment en els casos actius a la nostra ciutat, per tant hem preferit intentar anticipar-nos a que les xifres puguen empitjorar aplicant aquestes mesures, que també són complementàries a aquelles restriccions que ja ens venen donades des de Conselleria i a nivell estatal també, per la restricció de les reunions a les 6 persones, per la restricció d'àrea dels locals a les 12 de la nit, etc. Són unes restriccions, un nivell 2 que s'activa ja, ara mateix o demà i fins a quan, Miguel? La idea és aplicar des de ja mateix. És cert que cada restricció, per ser un caràcter, sí que tal vegada entra en vigència demà per a poder permetre als usuaris o a les persones preparar-se o tindre-ho en compte. D'acord. Aclarit això, també volia preguntar-te, fer una valoració perquè els cementeris també han estat al punt de mira aquests dies amb motiu, com dèiem, per aquest control d'aforaments, perquè es complisquen les restriccions imposades, per evitar aglomeracions de persones, en aquesta festivitat de Tots Sants que mou a tantes persones per recordar als nostres familiars. Com ho haveu portat des del municipi d'Oliva? Quina és la valoració? Si et soc sincer, la valoració és totalment positiva. Jo mateix vaig poder comprovar el pla de contingència, fer tot el dispositiu que s'havia muntat entorn a la celebració de Tots Sants, tant el dissabte com el diumenge, com tota la setmana passada. I la veritat és que m'agradaria agrair enormement a la ciutadania la responsabilitat que s'ha mostrat en aquests dies, perquè
És cert que la gent ha seguit anant al cementeri, la gent ha seguit mostrant els seus respectes als difunts, però és cert també que va ser d'una manera molt escalonada i, de fet, ahir cap allà a les 11, a les 12 del matí, que és l'hora de més, habitualment haver més persones en el cementeri Dia de Tots Sants, la imatge era les persones molt disperses i, en definitiva, la valoració no pot ser altra que és molt positiva. Com comenta, agrair a la gent aquesta responsabilitat que han mostrat. Com dius, un comportament cívic en el qual no hi ha hagut aglomeracions i s'han respectat sobretot també les restriccions. La veritat és que pense que el comportament de la gent a l'hora d'apropar-se al cementeri ha sigut de veres que xapó. Ha sigut un exemple, suposo que per a tots, perquè és molt important a hores d'ara conscienciar-se de la situació que estem patint i que tenim que fer cas d'aquestes restriccions, Miguel, que comentem moltes vegades, no? I que no parem de recordar i de repetir. Sí, la veritat és que les recordem pràcticament cada setmana, però penso que mai està de més, perquè encara hi ha alguns sectors que pareix que es costa un poc més adaptar-se a aquestes i la veritat és que és el que diem sempre, és un esforç que hem de fer tots, cada ciutadà, hem de posar el nostre gra d'arena i intentar complir aquestes mesures, que és l'única manera en la que aconseguim superar la situació. Miguel, abans de posar el punt i final, un missatge a la ciutadania després de decretar, com hem dit, aquest nivell 2 local a Oliva. Com sempre, m'agradaria intentar donar ànims a la gent, m'agradaria felicitar per atendre aquestes mesures, per acceptar aquestes restriccions, també com donar ànims a tots els sectors que tal vegada són més afectats, però hi ha que entendre que és una situació que és superior a tots nosaltres i hi ha que intentar treballar i posar tots del nostre costat per evitar aquesta transmissió del virus. Miguel, moltíssimes gràcies per haver estat amb nosaltres. Continuarem aprofundint en aquesta qüestió la pròxima setmana, observant com evoluciona tot això. Tornarem a parlar amb tu per donar més valoracions i per veure si es manté encara aquest nivell 2 local o evoluciona o parem o que tu ens pugues facilitar la informació amb la qual esteu treballant des del Departament de Salut Pública. Gràcies, Miguel, per haver estat amb nosaltres. Moltes gràcies a vosaltres.